Bienvenido, bienvenido a todos. Bueno, pues como ya sabéis, cada año nos reunimos aquí en las jornadas de monitores y desde la COP. Ay, sí, es que sabes que estoy aquí con la pata y no llego. Sí, no llego. Ahora. Gracias. Vale, bueno, pues como ya sabéis, cada año nos reunimos aquí en las jornadas de monitoreo artístico y desde la COP intentamos o tratamos de contactar con expertos y con profesionales pues que nos ayuden, nos inspiren, nos den herramientas y con los que podamos salir motivados para nuestro trabajo en los talleres artísticos. Y este año, pues la verdad es que estamos muy satisfechos, estamos contentos y muy agradecidos de que el doctor David Bueno haya aceptado nuestra invitación. Bueno, David es neurocientífico y divulgador y él ha sido capaz de transmitir a través de sus libros y de sus charlas pues muchas de las claves que la neurociencia nos ofrece para modificar la manera que tenemos de enseñar y la manera que tenemos de aprender. Entonces, bueno, os cuento un poco su trayectoria profesional, que me he tomado la libertad de reducir un poquito, porque es bien larga y no quería tampoco quitar tiempo a la presentación. Bueno, David Bueno es de Barcelona, es doctor en biología y profesor e investigador de la sección de genética biomédica, evolutiva y del desarrollo de la Universidad de Barcelona. Su trayectoria profesional y académica se ha centrado en la genética del desarrollo y en la neurociencia y la relación que tiene con el comportamiento humano, incluidos los procesos de aprendizaje. Principalmente ha trabajado en la Universidad de Barcelona, pero también en otras universidades europeas como es Alemania, en Australia, en Inglaterra. Perdón. También imparte clases en varias materias del campo de la genética, la divulgación científica y la formación del profesorado y participa como profesor en varios másteres y posgrados en el ámbito de la neuroeducación. Ha publicado artículos científicos en revistas especializadas y es autor de 17 libros de ensayo y de divulgación que, bueno, están publicados, pero yo también puedo mandaros si lo queréis al acabar. También ha contribuido en varias obras enciclopédicas y colabora habitualmente en programas de radio y de televisión. En el 2010 ganó el Premio Europeo de Divulgación Científica y en el 2018 el Premio Magisterio por su contribución a la neuroeducación. Ha participado y participa en varios proyectos de reflexión e innovación educativa promovidos por la Generalitat de Cataluña y desde hace 11 años es coordinador de la materia de biología en las pruebas de acceso a la Universidad de Cataluña, donde ha potenciado el cambio de las preguntas memorísticas tradicionales por preguntas de reflexión y análisis en contextos reales. Bueno, a continuación ya daremos paso a la conferencia, pero sí quisiera antes subrayar una de sus tesis que ha compartido en algunos de sus escritos y que justamente también me comentaba justo antes de empezar, en palabras del doctor. Los conocimientos transversales, las artes plásticas, la música o la psicomotricidad deberían potenciarse mucho más y estar más presentes en la educación, ya que ayudan a activar la plasticidad neuronal, a tener un mayor control ejecutivo, a mejorar las habilidades sociales y a potenciar el lenguaje. Bueno, pues así que deseando escuchar lo que nos cuente hoy, damos la bienvenida a David Bueno. Muchas gracias. ¿Ahora? ¿Sí? Bé, moltes gràcies. Se'm sent bé? Pues, vale. Doncs moltíssimes gràcies per la presentació, moltes gràcies per haver-me convidat a venir. Jo, si no us sap greu, ho faré dret perquè aquí he assegut a la tercera o quarta fila, més enllà ja no veig les cares de la gent i penso que és important mantenir aquest contacte visual. És un plaer estar aquí, no és el primer cop que estic en aquesta sala, no fa gaire, com ja heu dit, hi vaig ser, i la veritat és que sempre la rebuda és excepcionalment bona. I a part, m'agrada perquè aquesta rebuda el que fa és recompensar-me en el sentit d'aquest penso que el que estem fent ho estem fent bé. I jo el que us vull explicar avui una mica, que jo vinc de l'àmbit de la neurociència, jo sóc biòleg, no sóc artista, he treballat en formació durant moltíssims anys, de fet, des que vaig acabar la carrera he estat fent classes primer a primària, secundària, ja fa molts anys a la
universitat o amb altres àmbits, però sóc biòleg, per tant, us vinc a parlar des de la neurociència. Una mica la meva idea és explicar-vos què hi fa l'art dins del cervell. Per què és tan important treballar a partir de l'art? Quins avantatges pot treure, en aquest cas en concret, en aquest, de cara a la vostra feina, quins avantatges pot treure la població que està en una presó a partir d'utilitzar, de treballar a través de l'art? Jo ho he centrat molt amb les arts plàstiques, però tot el que diré és perfectament extrapolable a altres tipus de manifestacions artístiques, música, teatre. Hi ha petites diferències, per descomptat, però dins del cervell, el cervell és un, funciona de manera global, i per tant tot el que comporti fer coses diferents té un efecte molt similar dins el cervell. Parlaré des de la neurociència, per tant us explicaré unes quantes coses sobre com és el cervell, com funciona el cervell, però no patiu perquè no faré servir gaires paraulotes, tecnicismes, per entendre'ns. Vale? Perquè la gràcia està en què després tinguem un quart d'hora o 20 minuts per poder parlar. El moment en què comenci a farcir el meu discurs amb tecnicismes farem una barrera i després la conversa seria absolutament impossible. Diré, això sí, 4 o 5 tecnicismes perquè sembli que sé de què estic parlant, però no patiu perquè els 4 o 5 que diré explicaré exactament què volen dir. Vale? I així doncs arribem a un compromís. Doncs, a veure, comencem. Començo parlant... No m'hi havia trobat mai amb això. A veure, a vegades sí que passa que quan agafes una diapositiva i la canvies de format, m'has desconfigurat en les lletres, però que surti absolutament pixelada. No sé... A veure si pots ajustar-ho. Home, no és gaire millor. Bé, de fet era una broma. Com heu pogut suposar, ja ho havíem pactat, amb el tècnic, que no se m'espantés gaire. Ara, què us ha passat aquí? Per un moment hem vist una imatge que no sabíem què era. No sabíem què era. Però no ens hem conformat en dir, oh, no sabem què és. Automàticament, a la que veiem qualsevol cosa que no sabem què és, el cervell dispara, el cervell no li agrada. Quan parlo del cervell, a veure, parlo de nosaltres. Passa que des de la neurociència hem de cosificar aquelles situacions en les quals estem treballant. Treballem amb el cervell, és com si el cervell fos una cosa aliena a nosaltres. No, el cervell som nosaltres, no? Però al cervell no li agraden els desconeixements. Intenta trobar sempre una explicació a allò que no entén. És pura supervivència. Si una cosa no l'entens, no saps si pot ser una amenaça o una oportunitat. I més val tenir-ho clar per si un cas. Davant de qualsevol manifestació artística que potser al començament no sabem què és, no sabem cap on ens portarà, no sabem com acabarà, ni tan sols a vegades sabem què hem de fer, automàticament el cervell dispara la pregunta, i això què? Què és? I aquestes són les preguntes que són més interessants. I és una mica, això ja és del resum, vull dir, podria acabar així, però prefereixo començar així perquè tot m'enfocaré cap aquí, cap a la importància d'aquest preguntar-se i per què, i què, i ara què. Us vinc a parlar d'això, de l'art. De fet, què hi fa l'art al cervell? Vale? La resposta és fàcil, podria deixar ja la meva xerrada acabada aquí. Què hi fa l'art al cervell? Hi fa de tot. I ara ho veurem. Què és aquest que hi fa de tot? Per veure què hi fa, primer cal parlar una mica sobre què és el cervell, sobre com funciona el cervell i sobre com es forma el cervell. Quan des de la neurociència hem de treballar qualsevol aspecte del comportament humà, absolutament qualsevol aspecte, jo vaig estar uns anys treballant en temes de violència, ara em dedico més a temes d'educació, vale? Però sigui quin sigui el tema que estem abordant de comportament humà, ens cal distingir sempre la ment del cervell. La ment és el conjunt... La ment és el que veiem de les altres persones. Veure, veiem una part de la seva ment. La ment és aquest conjunt de facultats intel·lectuals i funcions psíquiques. La ment, dic, és el que veiem dels altres. Quan parlem amb algú, quan veiem com reacciona, com respon, com gesticula, com ens mira, estem percebent una part de la seva ment. Mai la mostrem tota. I a vegades mostrem aspectes de la nostra ment que no voldríem haver mostrat. Però
estem constantment interactuant els uns amb els altres a través d'aquestes visions de les ments de les altres persones. La ment és el que estudien disciplines acadèmiques com la psicologia, la ment individual, la sociologia, la ment col·lectiva o la suma de moltes ments, la pedagogia, que jo en aquests contextos la situo mig camí, perquè cadascú aprèn coses amb el seu cervell, ment individual, però normalment ho fem en contextos socials més amplis. Això és ment col·lectiva, suma de moltes ments. Des de la neurociència el que fem és estudiar el cervell. El cervell és un òrgan biològic i és el suport de la ment. Qualsevol activitat mental, qualsevol funció mental, qualsevol capacitat cognitiva, absolutament totes, sorgeixen del funcionament del cervell. El que fem és estudiar com es forma el cervell. El cervell es comença a formar molt aviat, 19 dies després de la fecundació. Ja hi ha un grupet de cèl·lules, no és un cervell encara, trigarà molt a ser-ho, però ja hi ha un grupet de cèl·lules que pel lloc on estan posades i per un petit canvi de forma deixen de ser arrodonides i passen a ser una mica més allargassades. Sabem que allò serà mesos més tard un cervell funcional, per tant estudiem des d'una mica abans com decideixen aquestes cèl·lules acabar convertint-se en cervell, tot el moment embrionari, fetal, infantesa, adolescència, la joventut, l'edat adulta i la senescència. Perquè el cervell no deixa de canviar mai. El cervell ens està canviant constantment. Cada dia, i ara en seguida us justifico per què, cada dia, quan anem a dormir, el nostre cervell és necessàriament diferent a com era quan ens hem llevat aquell matí. No deixa de canviar absolutament mai. Hi ha èpoques en què canvia més d'una manera o d'una altra, però està canviant constantment. D'aquí la gran importància de les intervencions pedagògiques en general a qualsevol edat, perquè el que fan és afavorir o dirigir aquests canvis dins el cervell. Si les nostres facultats mentals sorgeixen del funcionament del cervell i el cervell ens està canviant cada dia, vol dir que la nostra ment mai és exactament igual com havia estat. La nostra percepció del món, la manera que tenim de relacionar-nos amb l'entorn, amb les altres persones, amb nosaltres mateixos, l'autopercepció que tenim, va canviant cada dia a mesura que el cervell va canviant, es va modificant. I, repeteixo, aquesta és la gran punt a favor de qualsevol intervenció pedagògica en sentit ampli, l'art n'és una, com veurem aviat, a qualsevol edat. Estudiem, per tant, com va canviant, com és tot aquest procés de canvi, i després també analitzem quines zones del cervell s'activen i, sobretot, també com es relacionen entre elles quan realitzem qualsevol d'aquestes funcions mentals. Quan estem avorrits, quan estem jugant, quan estem fent esport, quan estem sols, quan estem amb altres persones, quan fem alguna activitat perquè en tenim ganes, quan fem alguna activitat perquè ens hi obliguen. Moltes d'aquestes activitats, per exemple, quan fem una activitat perquè en tenim ganes o perquè ens obliguen, funciona igual el cervell? Es connecta de la mateixa manera? Però es connecta gairebé de la mateixa manera. Però aquest gairebé és la part bàsica que té de funcionar el cervell. Té uns components elementals que han de funcionar sempre de la mateixa manera. La importància, el que acaba condicionant com continuarà construint-se el cervell, repeteixo, és un òrgan que està en construcció constant. El que condiciona com continuarà construint-se el cervell és el que no funciona de la mateixa manera, és aquest que no és igual. Aquestes petites diferències entre fer una cosa perquè en tenim ganes o fer una cosa perquè ens hi obliguen és el que acaba marcant les grans diferències a llarg termini sobre la percepció que tenim de nosaltres, de l'entorn, la relació que establim amb les altres persones. I aquest és el gran truc de qualsevol intervenció pedagògica, educativa que es pugui fer. El cervell, ja ho sabeu, us el presento, és aquest òrgan, aquest és de plàstic, no us faci angúnia, és aquest òrgan que sabeu que tenim dins el crani, té aproximadament la mida d'un coco, ja ho sé que hi ha cocos de moltes mides diferents, imagineu-vos un coco mitjanet, té forma com de nou,
dos hemisferis units per sota amb una sèrie de solcs, està format per uns 86.000 milions de neurones, les cèl·lules bàsiques del sistema nerviós, però el nombre de neurones per ell mateix no és especialment important. Llavors, és important tenir un nombre mínim de neurones per funcionar com a éssers humans, com a persones. Si tinguéssim, per exemple, 302 neurones, seríem un cuc intestinal. Sabeu aquests cuquets que a vegades tenen els nens petits? Jo és que vaig fer la meva tesi doctoral treballant amb cervell de cucs. Aleshores els tinc un gran apreci, no?, per aquests animals, que sé que no és compartit per la major part de la població, però per ser persones necessitem milers de milions. Però deia, aquests 86.000 milions que es calculen de mitjana, el nombre no és especialment rellevant. Tenir 10.000 milions més no ens dona cap facultat extraordinària. Tenir-ne 10.000 milions menys, fixem-vos que és un ventall molt ampli, no implica cap mancança significativa. Les diferències entre una ment i una altra no estan en el nombre de neurones, sinó en les connexions que fan les neurones entre elles. La nostra vida mental no sorgeix de neurones individuals, sinó de patrons de connexions entre les neurones. Una neurona que no està connectada a cap altra neurona rep senyals immediatament del seu entorn de que activi programes genètics de mort celular, perquè no molesti, perquè no faci nosa, perquè no acabi establint qualsevol connexió que sigui perjudicial. Es calcula que de mitjana un cervell humà té al voltant de 200 bilions en B, 200 milions de milions de connexions. És una xarxa complexíssima. Hi ha neurones que només estan connectades a unes altres 10. Però n'hi ha que poden estar connectades fins a 10.000 neurones més. Es calcula que de mitjana cada neurona té unes 1.000 connexions amb altres neurones. Imagineu-vos la complexitat d'aquesta xarxa. Ni nosaltres, que hi treballem, ens ho podem imaginar. Tot just han començat projectes per veure tota aquesta connectivitat. Se'n diu el projecte Connectoma. I la veritat és que dona molta més feina que de la que inicialment ens podíem imaginar. Deia, un cervell humà de mitjana, 200 bilions de connexions, però un cervell cultivat, que ha après coses, que és actiu. Un cervell estimulat, no sobreestimulat. La sobreestimulació porta cap a l'estrès. I l'estrès és l'enemic número 1 de moltes funcions corporals, però de la construcció del cervell també. L'estrès bloqueja la capacitat de canvi dins del cervell. L'estrès bloqueja la capacitat d'aprendre coses noves. L'estrès crònic. L'estrès puntual no significa ni res bo ni res dolent. És que és imprescindible. L'estrès puntual és el que ens permet, quan passem un semàfor en vermell i no hem vist un cotxe que venia, poder fer un bot enrere perquè no ens atropelli. Vale? Aquest estrès és que és imprescindible. L'estrès puntual és el que ens permet moltes vegades activar processos d'aprenentatge. És allò, ostres, haig de fer això. Si després continuo estressat, m'estic bloquejant els processos d'aprenentatge. Sí, és aquest punt, aquesta pujada, és una descàrrega d'adrenalina, bàsicament, això activa, i si després ja trobo el meu lloc, vale, aquí se'ns activen molts processos d'aprenentatge, de reconfiguració del cervell. Per tant, dic, un cervell cultivat, estimulat, motivat, un cervell que fa esport. El cervell no fa esport, el fa el cos, però el cervell en rep els beneficis, Un cervell que fa esport, que aprèn, que es diverteix, que dorm les hores que toca i amb bona qualitat de son, imprescindible per mantenir un cervell en bon estat de funcionament. Un cervell que escolta música o que toca algun instrument, que fa art o que gaudeix de l'art, que aprèn coses noves, que interacciona amb altres persones. Un cervell actiu pot arribar a tenir fins a 1.000 bilions de connexions. I això 5 vegades més. I aquí és on hi ha les grans diferències. La nostra vida mental sorgeix de les connexions. Com més connexions, més riquesa de vida mental.
Més riquesa de vida mental vol dir més possibilitats d'analitzar el meu entorn, més possibilitats de reflexionar sobre aquest entorn, més possibilitats de veure futurs alternatius, més possibilitats de decidir quin futur vull, més possibilitats de treballar per aconseguir el futur que vull. Un cervell amb poques connexions a vegades no és capaç de veure futurs alternatius. Home, un, i quin remei, anem cap allà. Vale? Per tant, com més connexions millor, i no només això és important, sinó també és molt important quines zones del cervell connecten preferencialment aquestes connexions. No és el mateix un cervell que té unes bones xarxes de connectivitat per respondre amb por davant de qualsevol situació externa o per respondre amb ira davant de qualsevol situació externa. La ira és una emoció que porta cap a l'agressivitat i l'agressivitat és la porta d'entrada cap a la violència. Vale? Per tant, no funciona exactament igual, ni molt menys. Un cervell amb bones connexions per respondre amb por, m'amago, fujo, amago el cap, o per respondre amb ira, que un cervell, per exemple, que tingui un bon grapat de connexions que li permetin respondre davant de qualsevol situació externa amb curiositat, què és això? Amb la motivació de dir, doncs anem a veure. Vale? És molt lògic, ja us ho podeu fer el càrrec. Clar, de què depenen totes aquestes connexions al cervell? Us heu preguntat mai on magatzemem tot allò que anem aprenent? Tant si són conceptes, com si són actituds, com si són aptituds. On guardem tot el que anem aprenent? La resposta fàcil sí que la sabeu, el cervell. Vale? Una mica més elaborat que això. El cervell no té calaixos on anem ficant les coses que anem aprenent. No és que hi hagi una neurona que recordi la taula de multiplicar del 2, una altra neurona que recordi, no ho sé, la llista dels Reis Gots, que és el meu trauma d'infantesa, em van fer aprendre la llista dels Reis Gots i encara no sé per què em va servir gaire, però bueno, és igual. Una altra neurona que recordi doncs, com interactuar amb una persona per resultar agradable, no ho sé, per dir una actitud. No, el cervell no funciona així. Funciona a nivell de xarxes. Cada cosa que aprenem queda gravada al cervell amb un patró de xarxa, de connexions entre neurones, amb una xarxa determinada. Cada cosa nova que aprenem, un patró de xarxes per aguantar-ho, per suportar-ho, perquè després ho puguem utilitzar. Per això cada dia el nostre cervell és diferent. Cada dia, ens agradi o no, aprenem coses noves, pel simple fet de llevar-nos, parlar amb les persones amb qui compartim espais, sortir, estar amb les persones amb qui estem treballant, llegir un llibre, llegir un diari, escoltar la ràdio, mirar la tele, venir avui aquí. Cada dia, bueno, espero que aquí també prengueu alguna cosa nova, no? Però vull dir que es pugui transmetre alguna cosa nova. Però cada dia ens agrada dir no prenem coses noves. Coses noves vol dir connexions noves. Per això cada dia el nostre cervell és lleugerament diferent a com era el dia anterior. No ens n'adonem perquè tenim memòria biogràfica i ens percebem la mateixa persona, som la mateixa persona, des dels primers records que tenim fins ara. Però si ens autoexaminem, veurem que no pensem el mateix ara que fa 5 anys o que fa 10 anys. Que davant d'una mateixa situació que fa 10 anys haguéssim reaccionat d'una manera, ara reaccionem d'una altra. I moltes vegades sense pensar-ho, de forma espontània. Per què hem canviat la nostra manera de relacionar-nos amb l'entorn? Doncs perquè el nostre cervell ha canviat. Perquè les connexions que tenim ara no són les que teníem fa 5 o 10 anys. Això és importantíssim. Aprendre implica fer més connexions. Aprendre no vol dir aprendre de clavar culs, és allò que fèiem a les escoles. Aprendre és adquirir experiències del nostre entorn. De fet, l'aprenentatge no és res més que adquirir experiències del nostre entorn. Com més experiències adquirim, com més experiències proporcionem a les persones amb qui treballem, més estem enriquint les seves connexions neuronals. Vol dir que els estem dotant de més riquesa de vida mental. Per tant, el què, quines experiències donem, és importantíssim,
Però hi ha un altre aspecte que és també crucial i és com donem aquestes experiències. El què, les experiències, incrementen la connectivitat. El com és el que influeix sobre quines zones del cervell acaben preferencialment connectades. Si jo dono moltes experiències, però ho faig a través de la por, de generar por, por a un càstig, por a una represàlia, por al que sigui, estic afavorint que aquest extra de connexions acabin connectades, acabin fent relació amb zones de gestió de por. Per tant, seran persones que viuran el seu entorn amb temor. I el temor és bloquejant. El temor el que fa és que no vulguem canviar, no vulguem aprendre coses noves, no vulguem transformar-nos, perquè per transformar-nos cal continuar aprenent, i si aprenem a través de la por, aprenentatge i por queden lligats dins el nostre cervell. Vale? Si ho fem a través d'una motivació de jugar amb què busquin el per què estan fent allò, és a dir, a través d'una certa curiositat, descobrir coses noves, el que estem fent és afavorir connexions que faran persones més transformadores, els ajudaran a ser més transformadors d'ells mateixos, de veure que poden canviar si així ho volen. Aquesta és la gran importància, és el gran truc que tenim per actuar sobre el cervell. Portem això cap a altres camps. Bé, d'això se'n diu la plasticitat neuronal. La plasticitat neuronal és aquesta capacitat de fer connexions noves constantment. La plasticitat neuronal és important, però clar, estava dient els aprenentatges experiencials són els que incrementen aquesta plasticitat, però la pregunta és, i com vol aprendre el cervell? Quin és el sistema biològic d'aprenentatge? Anem cap als nens. Els nens són màquines d'aprendre. Són màquines d'adquirir experiències noves. Com adquireixen experiències noves? A través del joc. El joc, que no és només jugar, ara ho defineixo, el joc és la manera instintiva que tenim com a espècie d'aprendre coses noves. Els nens no juguen per divertir-se. Juguen perquè necessiten aprendre què hi ha al seu entorn. I el cervell recompensa els aprenentatges amb sensacions de benestar, de plaer, la diversió associada al joc. I això reforça que vulguin tornar a jugar per tornar a aprendre, per reforçar, perquè clar, el plaer sempre ens agrada, per tornar a notar aquesta sensació de benestar. Aquest concepte de joc, repeteixo, no és només jugar. El joc, des d'aquest punt de vista de la neurociència cognitiva, és poder fer una acció tantes vegades com faci falta, repetint-la tantes vegades com faci falta, incorporant elements nous, diferents, cada vegada que ho repeteixo, per no caure en el tedi, passant-ho bé cada vegada que ho repetim, notant un cert plaer, perquè cada vegada ho fem una mica millor. És a dir, cada vegada prenem alguna cosa nova d'aquestes repeticions. Si penseu en qualsevol joc dels que fem els adults, tots compleixen aquesta norma, jugar al dominó. La primera vegada que juguem, normalment perdem. Per què? Doncs perquè, per exemple, no hem tingut en compte que al final les fitxes que no has descartat acaben sumant els punts i no has vigilat de treure primer els que tenen 6 i 5 i acabes perdent. Clar, si això fos terminal, ja no jugaríem més. Però ens hem divertit, normalment perquè juguem amb altres persones, no juguem sols. Per tant, aquesta interacció social és recompensant pel cervell, genera sensacions de benestar. Tornem a repetir-ho. La segona jugada és diferent de la primera, cada jugada és diferent, depèn de les fitxes que t'han tocat a tu i els teus companys. Ho fem una mica millor, ens tornem a divertir, tornem a jugar, ens podem passar tota la vida jugant al dominó. De fet, vas a un bar d'un poble i trobes senyors, no sé per què les senyores no jugueu tant al dominó, però trobes senyors asseguts al bar jugant al dominó ja molt grans i s'han passat tota la vida jugant al dominó al bar i continuen passant-s'ho bé. Vale? Aquest és el concepte de joc. Per tant, és el concepte que hauríem, que hem d'introduir a qualsevol procés que vulguem que tingui una certa efectivitat respecte als aprenentatges. Si no hi ha aquest component de puc repetir-ho,
si no hi ha aquest component de i m'ho passo raonablement bé cada vegada que ho repeteixo, el procés d'adquisició d'experiència s'acaba de cop, perquè el cervell no ho busca d'aquesta manera. Vale? El cervell, deia, va incorporant tots aquests aprenentatges en forma de connexions noves. La gran majoria els incorpora en aquesta zona que veieu aquí, que això és la part externa del cervell. És el que en diem l'escorça. Escorça, per cert, no compta com a paraula tècnica, vale? Perquè és com l'escorça d'un arbre, la part de fora. L'escorça de l'arbre protegeix l'arbre, la part interior. L'escorça del cervell no el protegeix de res. L'escorça del cervell és la part que genera i gestiona els comportaments més complexos, més elaborats, els cognitivament més complexos, torno a repetir la paraula, no se m'acudeix cap altra, que podem tenir. El cervell és el que gestiona, genera tots aquests comportaments, però hi ha un altre element que moltes vegades no tenim en compte, que està enganxat al cervell, que és aquest trosset que hi ha aquí sota, que això d'aquí és el cervellet o el cerebel. El cervellet també està implicat en processos d'aprenentatge, però bàsicament són aquests processos d'aprenentatge automàtics, que automatitzem, i que com que els automatitzem, moltes vegades és després difícil de reconduir-los si fa falta. I això quan hi ha aprenentatges que nosaltres en diem desadaptatius, és a dir, que després topen amb la societat, és un dels punts on cal fer més incidència, perquè surten sols. Per exemple, aprenem a anar en bicicleta. Els primers dies o setmanes d'aprendre a anar en bicicleta, estem pensant, els peus pedalen, les mans agafen, haig de mantenir la direcció raonablement recta o girar la corba, els frens... Tot això ho gestionem a través del cervell, l'escorça del cervell. Quan ja hem après a anar en bicicleta, quan ja portem un temps anant en bicicleta, podem deixar d'anar en bicicleta 5 anys, els que faci falta, i el dia que la tornem a agafar, potser les 3 o 4 primeres pedalades són una mica insegures, però automàticament se'ns connecta, diem, se'ns connecta el xip i tornes a anar en bicicleta. No oblides d'anar en bicicleta. Bàsicament, com que ja sempre has anat igual en bicicleta durant un temps llarg, el cervell consumeix moltíssima energia. Què fa? Deriva tot aquest aprenentatge cap al cervellet i queda automatitzat allà. I ja està. I després costa de canviar perquè és una cosa automatitzada. El cervell consumeix moltíssima energia, l'escorça del cervell. Penseu que el cervell, en pes, en massa, és del 3% de la massa del nostre cos, però consumeix el 30% de l'energia del nostre cos. Per tant, tendim a utilitzar-lo poquet. Com menys, poquet, el fem servir molt constantment, però si ens podem estalviar a utilitzar-lo, si no ens forcem voluntàriament a utilitzar-lo, ell tendeix a anar-se desconnectant tot allò que no està utilitzant per un estalvi simple d'energia. El cervell per fora, aquesta escorça, té una sèrie de zones amb activitats preferencials, que gestionen activitats preferencialment. No són calaixos estancs, no és que una zona faci una cosa i no vulgui saber res més de les altres zones. No, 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 no. Són zones d'activitat preferencial, però que estan absolutament comunicades entre elles, s'estan enviant senyals constantment. Per exemple, en aquest cervell que teniu aquí, la part de la vostra... Ara ho assenyalo amb el punter ja que el tinc. Aquesta part d'aquí, vale, això d'aquí seria la part occipital, el clatell, i això d'aquí la part frontal, la que tenim aquí darrere el front. Aquí la part occipital, per exemple, tenim tota la zona de processament visual, que és una de les més grans del nostre cervell de vista, és un dels sentits més importants. Això ve simplement del nostre passat com a animalets que pujàvem dalt dels arbres. Vale? Venim d'un grup de primats, compartim llinatge amb ximpanzés i companyia, que vivien dalt dels arbres. Clar, quan tu has de saltar d'una branca a una altra, si no controles molt bé la distància entre una branca i l'altra, o t'agafes abans d'arribar i caus, i si sota hi ha un lleó se't menja, o et passes d'allà i t'estampes contra la branca. Per tant, la vista és un dels sentits més importants que tenim. No és que els altres no ho siguin, és clar que ho són, però és el que
ocupa més zona al cervell amb diferència justament per això. Aquí dalt, per exemple, a la part de dalt de tot, tenim zones que controlen el moviment, els moviments motors voluntaris. Els automàtics, ja ho he dit, es traspassen cap al cervellet. Els voluntaris els tenim aquí dalt. Clar, tot això són zones que tenim compartides amb la resta de mamífers i altres vertebrats, els ocells també, per exemple. Tots hi veuen, tots controlen els moviments, això no és res que sigui propi de la nostra espècie. Perquè al mig tenim un parell de zones implicades amb la comprensió del llenguatge, amb la generació del llenguatge parlat. Això sí que deu ser específic de l'espècie humana, no? Doncs no, tampoc. Tots els mamífers i els ocells es comuniquen entre ells amb algun tipus de llenguatge. Cants, grinyols, udols, xiscles... La diferència amb el llenguatge humà és que els altres animals són significats puntuals i concrets, moltes vegades un ventall molt restringit de significats, 3, 4, 5, els ximpanzés arriben fins als 200 significats diferents amb els seus xiscles que fan, però la gran diferència és que primer no els encadenen, no fan frases, és perill, gana, dolç, salat, això un ximpanzé, i res més, i després el seu llenguatge no és creatiu, i el nostre és sempre creatiu. Un xiscle vol dir això i sempre vol dir això. Nosaltres les paraules també volen dir sempre el mateix. Home, no ben bé sempre. El significat de les paraules ha anat canviant en el decurs del temps culturalment. Però no només això, o no em refereixo a això, sinó que cada frase que fem no són frases complexes, amb complements, amb subordinades de subordinades. Cada frase és un acte creatiu per ell mateix. Sí que moltes vegades diem les coses de la mateixa manera, però estem refent allò que diem constantment. El nostre cervell examina, reexamina com començo la frase, quina incidència, gràcies, quina incidència té això amb la gent que m'està escoltant, i reconduïm la frase en funció de quin efecte vulguem tenir sobre les altres persones. Jo les frases que estic dient ara no les tinc assajades. Les he dit moltes vegades, per tant, moltes em surten igual sempre. Però jo aquí no tinc les frases, això són les diapositives per si em perdo saber on soc, bàsicament. Vale? Quan parleu amb una persona, per molt que abans haguem assajat diré això, diré allò, al moment de parlar ho anem reconduint. Quan veiem que l'efecte no és el desitjat, ho reconduïm per aconseguir l'efecte que nosaltres volíem. El llenguatge humà és creatiu, absolutament creatiu. Per tant, aquestes zones que tenim tots els animals, nosaltres, molt més, tots els mamífers, si més no, molt més desenvolupada que la resta, per descomptat, molt, molt més, però no estan aïllades, sinó que es comuniquen amb zones de pensament creatiu, que això el tenim a la part frontal i prefrontal, per aquí davant. Vale? I això sí que és exclusivament humà. Aquesta zona d'aquí davant és exclusivament humana. Ara hi vaig. Entre aquestes dues zones del llenguatge en tenim, per exemple, una altra vinculada amb l'empatia. Bueno, això segur que deu ser també humà, no?, l'empatia. Doncs no, tots els mamífers socials tenen mostres d'empatia. Hi ha un experiment fàcil de fer, fàcil, si tens els aparells, Bàsicament el fem amb rates. Ja em disculpareu, primer he parlat de cucs intestinals, ara rates. Els biòlegs treballem amb bèsties una mica fastigoses, però és com treballem, no? Les rates. Les rates són els nostres cosins evolutius. Si nosaltres som una branca de l'evolució, la que hi ha just enganxada al costat són els altres primats, ximpanzés, goril·les i companyia, i la següent ja són els rosegadors, i entre ells les rates. A les rates els encanta la xocolata, com a les persones, com a mi, si més no. Però, en canvi, a diferència de la major part de persones, les rates no saben nedar. L'experiment és molt simple. S'agafa una gàbia, es parteix per la meitat amb una placa de plàstic transparent, rates a les dues bandes, amb unes se'ls hi posen trossets de xocolata i a les altres se'ls inunda la gàbia amb aigua perquè s'ofeguin. Què fan les que tenen xocolata? Ignoren la xocolata i s'apinyen unes sobre les altres per salvar les que s'estan ofegant. I això és empatia. Ara, quan les han salvat, aleshores sí, es barallen totes amossegades a veure qui agafa el tros més gros de xocolata. Bueno, com fem les persones, que podem arriscar-nos per ajudar un desconegut,
I l'endemà ens barallem amb el company de tota la vida perquè amb ell li han donat una cadira que és més còmoda que la meva. Vale? No hi ha grans diferències. Per tant, ho tenim compartit. La nostra empatia és molt més àmplia en el sentit que és social. No és tant de tu a tu, sinó és molt més global. Dic que el que tenim en exclusiva és tota aquesta zona d'aquí davant. I és segurament la més important per ser... és la més important per ser éssers humans. Què tenim aquí? Aquí davant tenim les xarxes que ens permeten planificar futurs, en plural. Veure que hi ha futurs alternatius. Però per veure'ls haig de tenir la capacitat d'imaginar-los. Vale? Hi ha les xarxes que ens permeten decidir reflexivament quin dels futurs alternatius vull tenir. I hi ha les xarxes, a part de les xarxes de creativitat que he dit abans, que també hi són aquí, hi ha les xarxes que ens permeten adequar el comportament actual a l'objectiu futur que he decidit arribar. Aquestes xarxes, totes aquestes xarxes, estan interconnectades entre elles. Per tant, la creativitat enriqueix tots aquests processos. De fet, el fet de pensar futurs alternatius té dos xarxes interconnectades. Una, la de la memòria. No podem imaginar coses que no tinguem alguna experiència prèvia. La imaginació el que fa és agafar experiències prèvies, fragments d'experiències prèvies, i recombinar-los per projectar-ho cap al futur. Aquesta recombinació és la xarxa de la creativitat. La creativitat no és res més que agafar elements que no estaven connectats i de sobte connectar-los. Aquesta reconnexió és la que percebem com un acte creatiu. Fer futurs, planificar futurs alternatius implica tenir experiències, per això com més experiències millor, més riquesa de vida mental, i poder-les combinar de maneres noves. I aquí és on entren totes les xarxes de creativitat. Deia imaginar futurs, prendre decisions i adequar el comportament a les decisions que jo he pres per poder arribar fins a aquest futur. Aquesta capacitat d'adequar el comportament actual al futur que jo vull arribar és el que s'anomena el control de les funcions executives. Les funcions executives inclouen bàsicament el control emocional, ara en seguida parlo de les emocions, el control emocional i el que s'anomenen els controls inhibidors, que és, ara faria una cosa amb moltes ganes, però em continc, perquè sé que si ho faig sortiré perjudicat, o a la llarga no m'anirà bé, a la llarga, al futur, em continc perquè espero, a la llarga, tenir algun futur que jo doncs, vull arribar a assolir. Aquestes xarxes de control executiu, són les que pronostiquen millor el que s'anomena neurociència cognitiva l'èxit vital. L'èxit vital en els adults és la capacitat d'estar a gust amb tu mateix, de sentir-te bé amb qui ets, de sentir-te bé amb què fas, de sentir-te bé amb el teu entorn. Però no és un sentir-te bé estàtic, no és estic bé, doncs que tot continuï igual. És un estic bé transformador. Coneixeu el país de la Reina Roja? No és una reina de debò, eh? És un dels capítols d'Alícia, el País de les Meravelles. El País de la Reina Roja, tots els seus habitants han de córrer sense parar perquè el país es mou tan ràpid que si estan quiets es queden enrere. Doncs és això, el nostre entorn canvia sense parar. Si jo vull continuar estant bé, estant a gust, necessito canviar per adaptar-me a aquest entorn, com mínim per mantenir-me igual. I si puc estar encara millor, doncs més motiu per continuar canviant. Per tant, és un canvi transformador. El canvi transformador torna a passar per planificar futur, prendre decisions i adequar el meu comportament a les decisions que jo he pres. Aquest control executiu madura amb l'edat, però no només madura amb l'edat, sinó que es pot potenciar a través dels aprenentatges, a través d'allò que nosaltres vivim. No és què aprenem, sinó com ho aprenem, pot afavorir o no aquest control executiu. De fet, moltes persones que cometen actes delictius
és perquè tenen un mal control de funcions executives. Davant d'una situació que pots optar per fugir o barallar-me, si penses, dius, si em barallo malament rai, més val fugir, o més val quedar-me quiet, o més val una altra situació. Si em deixo portar sense control, sense adequar el meu comportament al futur que jo vull tenir, aquí és on el teu control vital comença a disminuir. Això es nota ja des de ben petits. Des de ben petits hi ha un experiment. Cada edat té la seva manera de fer-ho, però a veure, hi ha persones adultes que no han superat l'etapa dels 3 o 4 anys. Després veurem per què, eh? Amb 3 o 4 anys, amb 3 anys, hi ha un experiment que podeu fer que és divertidíssim. Podeu fer si teniu nens algú d'aquesta edat, eh? Senzillament, es tracta de posar-los en una taula, posar-los un bol de llaminadures i dir, si no en toques cap, ara que quan torni, perquè ets de sortir un moment, t'emporto el doble. O t'emporto més, si no saben què vol dir encara el doble, no? Clar, hi ha nens que amb 3 anys encara no heu sortit, que ja han agafat la llaminadura i se l'estan començant a menjar. Mal control de funcions executives per aquesta edat. Però és que hi ha adults que s'han quedat en aquesta edat, eh? De debò. En quant a control de funcions executives. Ara veurem per què no ha madurat bé això. I en seguida ho relaciono amb l'art, eh? N'hi ha que, si són dretans, agafen la mà dreta, la posen sobre el bol i amb l'esquerra se l'aguanten fortament. Bueno, aquests han començat a descobrir, instintivament, inconscientment, que a través de l'exercici físic, a través d'un control motor, jo estic actuant sobre funcions executives. L'exercici físic és una manera de treballar funcions executives. És allò, estem jugant a bàsquet, ja més grans, no amb 3 anys, i vull fer la cistella, però no estic ben situat. Mal control de funcions executives. Tiro igualment, perquè vull fer una cistella. Bon control. Veig un company ben situat, li passo la pilota amb ell, perquè ell pugui fer la cistella. Vale? N'hi ha, amb aquestes edats, que ja han madurat, més que alguns adults, repeteixo, i senzillament passegen per l'habitació sense mirar-ho, saben que si no ho miren no tenen tantes tentacions i esperen tranquil·lament a que arribin doncs, les altres llaminadures. Clar, com potenciem això? Practicant-ho. Tot qualsevol aprenentatge es basa en pràctica, error, repetició, pràctica, error, repetició. Per tant, la manera de treballar-ho, per tant, una de les maneres d'incidir sobre la reinserció de la població penitenciària és treballar en funcions executives, que és la manera de que, quan surtin, vegin que hi ha altres opcions i que es controlin millor les seus propis impulsos. Tot això té molta relació amb les emocions, ja les he parlat abans una mica, eh? Breument, què són les emocions? Les emocions són patrons de reacció, de conducta, que es posen en marxa de manera preconscient, per tant, no som conscients quan es genera una emoció, es generen davant de qualsevol situació externa que requereix, externa o interna, un pensament ens pot activar una emoció, davant de qualsevol situació que requereixi una resposta ràpida. Si hi ha temps per pensar, podem reflexionar. Les respostes ràpides, immediates, com que la part reflexiva del cervell a l'escorça són lentes i consumeixen molta energia, no arribaríem a temps davant d'una situació que requereixi doncs, això, una resposta ràpida. Les emocions es generen en una part interna del cervell, són automàtiques, una part interna que s'anomenen les amígdales. Això d'aquí és el cervell per dins, diverses zones, és igual, les amígdales. Les amígdales no són les del coll, eh? Vull dir que si algú han operat de les amígdales, que no pateixi, que segueix tenint emocions. Eh? És una paraula polisèmica, vol dir diverses coses, no? Les tenim a dins del cervell, generen les emocions. Un cop les han generat, estimulen patrons automàtics de conducta, de resposta. I quan ja han generat aquests patrons de resposta, aleshores n'informen, fan un segon senyal, cap a l'escorça prefrontal, que és on tenim tota la capacitat de raonar. Aleshores ho fem, les fem conscients i podem reconduir-les si fa falta. Però aquest podem reconduir-les si fa falta depèn del control emocional
que forma part de les funcions executives. Tornem al mateix. Un mal control de funcions executives implica una altíssima impulsivitat. L'emoció surt igual, però si tens bon control, l'emoció et surt, però a vegades et retens fins i tot abans d'haver començat a fer l'acció. Això ens passa, per exemple, estem veient una pel·lícula de por, a la pantalla, doncs allò, sang i fetge per tot arreu, no? I de sobte, un dels dolents de la pel·lícula fa així amb la serra mecànica cap endavant. Automàticament ens tensem a la cadira i fem així enrere. A veure, és una pantalla. D'allà no surt ningú amb una serra mecànica a fer res a ningú que està en el públic. Per què fem així enrere? Perquè el cervell ha detectat una situació d'amenaça, se li enrefot que sigui una pel·lícula o no. Per si un cas, activo l'emoció de por. L'emoció de por es genera a les amígdales i automàticament activa una sèrie de glàndules que estan molt a prop, descàrrega d'adrenalina per carregar els músculs d'energia per fugir. I és aquest sotrac que fem enrere. Els músculs ens han tensat, però aleshores ho reconduïm ràpidament i no sortim corrents del cinema. Automàticament què fem? Somriem. Ai, i somriem. Bé, aquest somriure és una altra emoció, és l'alegria. L'alegria és l'emoció que transmet confiança. L'alegria no és riure, és aquesta cara agradable, els ulls ni molt oberts ni molt tancats, els músculs relaxats. L'alegria transmet confiança. Ens hem espantat, però no passa res. No cal que fugim. Jo em quedo quiet perquè segueixo amb la confiança que estic en un cinema i aquí doncs, no ens passarà res d'aquesta pel·lícula. Les emocions són crucials i n'hi ha moltes, però hi ha unes quantes que són bàsiques i transversals. La por és la que ens fa fugir. La ira. La ira també... la por és una possible resposta davant d'una amenaça externa. Tinc por i fujo. O m'amago. La ira és una altra resposta emocional davant d'una situació d'amenaça externa. No fujo, sinó que agredeixo, la ira porta a l'agressivitat, agredeixo per defensar-me jo. La qüestió de la ira, d'aquesta agressió defensiva, que no té res de criticable, perquè sense l'agressió defensiva no sobreviuríem tampoc, vale? com a individus, el problema és que és la porta d'entrada a la violència, que ja va un pas més enllà. Llavors la violència té molts aspectes culturals, ja no són emocionals, sinó que són d'aprenentatge que queden fixats a tota l'escorça del cervell. Agradeixo com a emoció, però és allò que algú et vol fer mal, dones una espenta i et quedes quiet, ja està, ja l'he apartat de mi. Agressivitat defensiva, res criticable des del punt de vista biològic. Ara, si jo culturalment tinc integrat a l'escorça cerebral unes actituds especialment agressives, després de l'espenta continuo. Continuo pagant-lo, continuo fent el que sigui, perquè ja ho he reflexionat i, per algun motiu, aquesta és la meva conducta ja reflexiva habitual, vale? En comptes de contenir-me. Les emocions actives, proactives, que permeten treballar aquestes funcions executives serien l'alegria, aquesta sensació de confiança. Repeteixo, confiança, confio en els companys, confio en les persones que tinc al meu entorn, vale? I la sorpresa. La sorpresa és l'emoció, es genera també a les amígdales, sorpresa davant d'una situació nova, d'un resultat inesperat que m'ha sortit fent el que sigui. La sorpresa activa l'atenció, activa aquesta zona d'aquí al mig que s'anomena tàlem, centre de l'atenció, activa la motivació, i la motivació és imprescindible per mantenir aquella actitud en el temps. La motivació genera plaer. Qualsevol... Per això, fixeu-vos, quan fem una cosa perquè estem motivats, encara que no ens surti gaire bé, ens sentim molt més recompensats que no pas quan fem una cosa per obligació, sense cap motivació, per molt bé que acabi sortint al final. I dius, home, si m'ha sortit molt bé, per què no em sento tan satisfet? Doncs senzillament perquè el que ens satisfà no és tant el resultat final, sinó l'actitud que jo hi he posat al fer-ho. Aquesta motivació és el que em recompensa. Home, si al final surt bé, doncs encara em recompenso més. Vale, d'acord, sí. Però més val motivació i que no surti gaire bé
que no pas obligació i que surti una cosa xulíssima, perquè no ens estarà afectant de la mateixa manera. I a través de treballar-ho anem enfortint, anem reforçant aquestes xarxes neurals. A través de la motivació aprenc a motivar-me, a través de prendre decisions aprenc a prendre bones decisions. Moltes vegades les pifiaré, segur, però aprenem dels errors. A través de controlar funcions executives, de situacions on les haig de controlar, aprenc a continuar controlant funcions executives, sempre i quan no vagin associades, clar, a por o a ira, perquè aleshores el que faig és fugir o enfrontar-m'hi de manera directa, no reflexiva. Què hi té tot això a veure amb l'art? Doncs, bàsicament, l'art, repeteixo, ho he fet molt des del punt de vista visual, però podeu fer des del punt de vista musical, en comptes d'ulls poseu-hi orelles, vale? O d'accions teatralitzades, que bueno, també hi ha visual, també hi ha molt auditiu, i el llenguatge que ja n'he parlat abans, eh? Tenim els ulls davant, però l'escorça visual la tenim darrere. Això des del punt de vista evolutiu és com un contrasentit. Implica llargues connexions per poder arribar tota la informació que capten. Els ulls són cecs, eh? Els ulls capten fotons, però envien el senyal cap a l'escorça occipital, aquí darrere, i aquí és on se'ns reconstrueix la imatge. Sense això no hi veuríem res, eh? Clar, això implica grans, llarguíssimes connexions d'un punt cap a l'altre. Evolutivament, això és un contrasentit. Hi ha una demora en interpretar la informació que poden ser uns mil·lisegons. Però, esclar, davant d'una amenaça, uns mil·lisegons marquen la diferència entre sobreviure o no quan estàs a la natura amb depredadors que també se't volen menjar tu. ¿Vale? Però es manté aquí, per un motiu molt simple. I és que això és ara un tall, eh? Així del costat del cervell, amb els ulls, la part visual. Pel camí, tant és una imatge com l'altra, pel camí aquestes xarxes passen per les amígdales. De manera que quan se'ns reconstrueix la imatge va carregada d'emocions. I per fer-la conscient, torna a enviar-ho cap endavant i, si cal, ho torna a passar per la zona emocional. No hi ha imatges desprovistes d'emocions. No n'hi pot haver. Perquè fins i tot una imatge que no hem vist mai, l'emoció pot ser de por, no ho he vist mai, és un perill, o l'emoció pot ser de sorpresa, de curiositat. No ho he vist mai, què deu ser? Vale? D'aquí la importància de reforçar un tipus de xarxes o unes altres. A través de l'art, el que podem fer és justament treballar sobre les emocions, perquè sigui el tipus d'art que sigui, l'auditiu fa exactament igual, eh? Van a posar una orella i també passaria per les emocions, per les amígdales, abans d'anar cap a la zona d'interpretació dels sons, que no està aquí darrere, està més o menys per aquí al mig. Vale? És igual, vale? Tant és. Estem treballant aquestes emocions i com que després es projecta cap a l'escorça, estem al mateix temps treballant sobre control emocional, gestió de les emocions. Per què pot venir tot aquest problema de manca de gestió emocional, de manca de control de funcions executives? Bé, pot venir, bueno, de la mateixa manera que té el cervell d'anar-se construint. Ara, el cervell, deia, va fent connexions noves, però segons quina edat prioritza un tipus de connexió o unes altres. Hi ha 5 grans etapes. Aquí només n'he posat 3. L'adulta no l'he posat perquè anem aprenent coses noves, però poca cosa més fa. Podem fer molt, eh? Moltíssim, però no hi ha cap altre fenomen més associat que el fet d'anar aprenent coses noves. La primera no l'he posat tampoc perquè és el desenvolupament fetal, però que és molt important. Els 2 últims mesos abans de néixer, el cervell del fetus ja comença a aprendre coses del seu entorn, a través de la mare. Però ja comença a aprendre coses. S'ha vist que aprèn el ritme de la llengua materna, no l'idioma. Si jo estic parlant d'un got d'aigua, doncs ell no sap què és perquè està tancat dins un úter. Aprofito, ja que el tinc a la mà. Aprèn el ritme de la llengua materna, hi ha experiments que ho demostren, és igual. I una altra cosa molt important. S'ha vist que les coses boniques, que diu especialment la parella, és qui té més ascendència. Qualsevol persona en té, però la parella més.
les coses boniques que diu la parella cap a la persona que està gestant incrementen la capacitat de control emocional del fetus. Per tant, la manca de control emocional pot venir ja de l'etapa fetal i després anar-se ampliant encara més. El motiu és molt simple, aquest us el dic perquè és molt divertit. Quan diem coses boniques a una altra persona, o quan alguns les diu a nosaltres, el nostre cos produeix molta més oxitocina. L'oxitocina és una neurohormona que fa moltes coses, dilata el canal del part, fa que tinguis les dones doneu a llum a alguna criatura, doncs que tingueu llet per alimentar-les, però és també la xarxa de la sociabilització. És la neurohormona que activa les xarxes neurals de sociabilització. El fet que et diguin coses boniques fa que vulguis estar més amb aquella persona, perquè és agradable. Per tant, t'activa xarxes de sociabilització. Això li passa a la senyora que està gestant, aquest extra d'oxitocina atravessa la placenta, arriba al cervell del fetus i allà fa la feina que ha de fer. És activar les xarxes de socialització del fetus. I una de les més importants és la de control emocional, la de control de les funcions executives per adequar el teu comportament al teu entorn. Com que ho activa, afavoreix que faci connexions noves. I per tant, ja aquell fetus neix amb més capacitat de gestió emocional, control de funcions executives, que ell mateix si ningú hagués dit coses boniques a la seva mare. Per tant, aquí ja hi ha... I dir coses lletges fa just l'efecte contrari. Per tant, aquí ja hi ha un primer punt. El segon punt, entre els 0 i els 3 anys, el cervell prioritza connexions entre zones properes de l'escorça amb l'objectiu d'incorporar l'ambient extern, bàsicament l'ambient social, a l'estructura del cervell. Són connexions, és l'estructura física, canvia l'estructura física del cervell per adequar el comportament d'aquell nen o d'aquella nena a l'ambient on ha nascut. Bàsicament, per exemple, s'ha vist que els nens que estan en ambients d'alta conflictivitat, el tipus de connexions que es fan a la zona de gestió emocional és lleugerament diferent dels que estan en un ambient de relativa estabilitat. I el motiu és molt simple. Si l'ambient és conflictiu, vol dir que les amenaces sovintegen. I com responc davant d'una amenaça? Pensant, què faig? Aviso el papa, la mama... No, si em poso a pensar, ja he rebut, haig de respondre impulsivament, sense pensar. I per oposició, clar, això fa caràcters molt més impulsius, amb menys control de funcions executives, perquè si les controlo, tot l'hora em poso a pensar. I si em poso a pensar, ja he rebut. Per oposició, més impulsius vol dir menys reflexius, vol dir menys capacitat de gestió de la pròpia vida cap als futurs que nosaltres o que ells vulguin assolir. Això es veu, sobretot, eclosiona durant l'adolescència. Em passo l'etapa del mig, que és quan es comencen a aprendre les destreses acadèmiques, competències bàsiques, etcètera, etcètera. A l'adolescència és quan tot això moltes vegades surt. Surt amb els canvis hormonals típics de l'adolescència. L'adolescència és una època de canvi. Passes de nen, on depens de tot i per tot dels pares, a adult, on depens només de tu mateix, encara que segueixis molts anys a casa dels pares. És igual, això. Clar, com arribes d'un punt a l'altre? Qüestionant-ho tot. Qüestionant-ho tot per saber el que m'han ensenyat és el que m'és útil o no. Qüestionar-ho tot vol dir anant fins al límit i creuant el límit per veure què hi ha a l'altra banda. Per això els adolescents creuen límits. Necessiten creuar límits. Necessiten límits per poder-los creuar. Clar, sí, segons com hagi sigut tota la seva experiència prèvia, el límit estarà aquí o estarà més enllà. Segons on estigui ja el seu límit, quan el creuin, poden entrar directament en tots els aspectes delictius que a vegades hi ha als adolescents. I depèn d'on estiguin al límit, estan molt protegits contra això. Però això ja ve d'abans. Ja ve d'abans. No és que l'adolescència comencin a fer bestieses. Ja s'ha anat gestant abans en el seu entorn social, familiar, etcètera, etcètera. L'entorn familiar és crucial. S'ha vist, per exemple, que els nens i les nenes que en aquestes edats, posem els 0 o 3 anys, s'han sentit desprotegits, abandonats,
que no s'ha tingut cura efectiva d'ells, no cura de menjar i no tenir fred, eh? No, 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 no. Cura efectiva, necessitats efectives. Això provoca certes alteracions que fa que, a partir de l'adolescència, tinguin molta més predisposició cap a l'agressivitat, i l'agressivitat porta a la violència, cap a la depressió i cap a ser assetjadors d'altres persones. Vale? Clar, tot això es gesta abans. Com ho reconduïm? Doncs, Com podem contribuir cap a la reconducció de tot això? Doncs qualsevol activitat que generi més connexions a zona de funcions executives, i això es pot produir a qualsevol edat, clar, com més nens, més fàcil. Com més adults, més difícil. Però més difícil no vol dir impossible. Vol dir més paciència moltes vegades per part nostra i més motivació perquè no ho abandonin. Vale? Perquè els és útil, els és necessari, vale? Per reconduir-se. Qualsevol, bueno, em salto algunes, que més o menys he anat dient, qualsevol activitat que porti cap a aquest treball de funcions executives. L'art, en sentit ampli, incloc, repeteixo, música, teatre, és igual, eh? L'art és una de les activitats que més poden ajudar, que més ajuden a treballar tota aquesta zona. Quan faig aquestes conferències a professors, és on les faig majoritàriament, sempre els dic, a veure, el tronc central de l'educació, com a mínim fins a tercer, quart de primària, hauria de ser l'art, la música i la psicomotricitat, perquè són les activitats que activen més les zones de funcions executives. Per tant, que ajudaran aquestes persones a que quan siguin grans tinguin un major autocontrol sobre les seves vides. Després ja aprendran les altres coses, que la vida és molt llarga. Primer, tu mateix. Després ja aprenga el que hi ha fora. Ja aprenga a fer integrals i a fer el que sigui. I la llista dels Reis Gots, i torno, és igual, és el meu trauma, és igual. Ja vindrà. Vale? Clar, quan això no ha funcionat bé, doncs ho podem introduir més tard. L'art és típic de la nostra espècie, només com a... som l'única espècie que genera art. De fet, l'art és una manera... té dues vessants dins del cervell, parlo, eh? Una és adquirir i transmetre coneixement. L'art és una forma d'adquirir i transmetre coneixement. L'art és anterior a l'escriptura. L'escriptura té 5.000 anys. L'art en té 60.000. Vale? Fa uns 80.000 anys el cervell va canviar. A l'època hi havia abans, és igual. Abans no hi havia art. Hi havia utilitarisme només. Les eines eren utilitàries. A partir de fa uns 80.000 anys, de sobte ja no és només caçar o treure la pell d'un animal, sinó que és transmetre, adquirir coneixement, l'art parietal, i analitzar-te per dins. L'altra funció de l'art és l'art ens activa zones d'autoreflexió. I l'autoreflexió incideix novament en funcions executives. Tot està lligat. Autoreflexió. Moltes vegades les emocions no les podem expressar en paraules perquè són preconscients. És molt difícil expressar emocions en paraules. Els hi hem posat noms: por, ira, fàstic, alegria, sorpresa. Però, és clar, quan tu la notes, et diuen això, de ben petit és quan aprens. Tu notes una emoció per dintre i et diuen no tinguis por. I aprens que aquella sensació és por. O no facis mal, i aprens que aquella sensació doncs és la ira, l'agressivitat, és igual, no? Però t'ho han dit des de fora. Costa molt de descriure-ho des de dins. Doncs bé, l'art activa emocions necessàriament, bidireccionalment, quan el veiem, quan el generem. Per tant, és una manera d'entrar dins les teves pròpies emocions. Per tant, és una manera d'aprendre, d'ajudar a gestionar molt millor totes aquestes funcions executives. L'art, qualsevol de les seves formes, l'art més parietal, més antic, l'art modern, bueno, modern, no tan modern aquest, però és igual, o l'art més modern, tant és. És que, a més, tant és. El cervell reacciona exactament de la mateixa manera. Hi ha algunes diferències, que ara en seguida les veiem. Bueno, he parlat ja de la creativitat, m'ho salto, tot això, perquè ja vull
és igual, eh? Ho recondueixo cap al final, per tenir uns 20 minutets per poder xerrar. L'art, he dit, activa zones sensorials, zones motores, per descomptat, el llenguatge, l'art és una forma de transmetre informació, és paral·lel al llenguatge, àrees de pensament introspectiu, ho acabo de dir, zones de control executiu, planificació, inhibició. El fet de manipular amb les mans ajuda també a treballar zones de planificació i de llenguatge. Això és un experiment molt divertit que es va fer reconstruint eines prehistòriques. I veus que quan tu manipules una eina, fas una eina prehistòrica, com més complexa és, més zones de control executiu se t'activen. Us ho explico d'una altra manera. Deixem la història a banda, és igual. Heu intentat alguna vegada cargolar una rosqueta petita que sigui una cinquena part de la vostra ungla? Podem fer-ho, tenim manipulació manual molt fina. ¿Vale? Enroscar-la al mateix temps que mantenim una conversa raonablement coherent? És molt complicat. Hi ha gent que pot, eh? Jo no. Hi ha gent que pot, però o diem coses inconexes, o tallem la frase, o ens mengem alguna paraula, o ens cau el que tenim a les mans. Perquè les xarxes neurals són les mateixes. Les xarxes neurals de la manipulació manual fina són les mateixes que les del llenguatge. I en tots dos casos estem utilitzant funció executiva. Jo podria anar molt ràpid, però haig d'anar poquet a poquet, perquè si no sé que no ho enroscaré bé. Això és control de funcions executives, és control inhibidor. Inhibeixo l'impuls per acabar, per anar a poc, vale? Per tant, a través de la manipulació, allò que deia el nen, que ha descobert que encara que una mà vagi a agafar la llaminadura, amb l'altra la pot retenir, vale? Estem treballant totes aquestes funcions executives. I a més, l'art abstracte, té la capacitat del que se'n diu alliberar el cervell de la dominància de la realitat. L'art abstracte ens activa necessàriament la creativitat. I amb això ho tanco tot ja, per un motiu. Us deia, quan he posat aquelles imatges al principi totalment distorsionades, això ho he fet a través de Photoshop, aquelles imatges distorsionades, però al cervell no li agraden els desconeixements. I busca un per què. Davant d'una imatge abstracta, no l'entén. Ni cal que l'entengui, si l'entén bé, però no cal que l'entengui. La gràcia és que li està qüestionant, i això què és? I això què és implica agafar tota l'experiència prèvia que tu tens, agafar bocinets i combinar-los. Això és creativitat. Veure art abstracte és tan creatiu com fer-lo. Per tant, és una altra manera, i la creativitat és important per, repeteixo, planificar futurs alternatius, etcètera, etcètera. Vale? Per tant, per mi, aquestes són les grans importàncies de treballar a partir de qualsevol tipus de manifestació artística. Bàsicament, les emocions estarien a la part més primària del nostre cervell, les emocions ens influeixen sobre les funcions cognitives més complexes, és la que se'n diu la via de baix cap a dalt, però si jo he treballat bé aquestes funcions cognitives complexes, on hi ha la capacitat de gestió emocional, puc influir sobre les meves pròpies emocions, que és la que se'n diu la via de dalt cap a baix. La via de baix cap a dalt és instintiva, surt sola, som així, la via de dalt cap a baix l'hem de treballar, no surt sola. És una qüestió d'aprenentatge, de pràctica. En definitiva, en el cervell, deia, tot està relacionat sent el plaer, aquest plaer que porta el joc, aquest plaer per descobrir coses noves, aquest plaer que ve de les recompenses de les coses que hem fet, el motor principal de continuar avançant. Sense plaer és molt més complicat continuar avançant. I això és el que us volia explicar. Moltes gràcies. No.
No, muchas gracias, por me parece interesantísimo. A mí se me vienen muchas cosas, muchas preguntas y cuestiones. Bueno, pasamos al turno de preguntas, quien tenga algún tema. Se sent, no? Molt interessant, felicitats per la conferència. Clar, faré un parell de preguntes que segons com contestis me preocuparà molt, perquè en principi, per el que estaves explicant, dona a entendre que es podria arribar a fer una mena de mapa individual de les connexions que es donen amb cada subjecte, i si és així, estem a un pas ja de manipular i transformar amb una intenció concreta el pensament d'una persona individual, no? I això fa por. Fins a quin punt, en quin punt estem ara sobre aquest tema? Prefereixes marxar preocupat o no? No ho sé. No, crec que sortiré preocupat, em sembla. Però bueno. Mira, el mapa individual és extremadament complex de fer, entre altres coses perquè és dinàmic. El mapa d'avui no seria el mateix que el de demà. Poques diferències d'avui per demà, però amb el temps sí. No? El mapa individual és molt complicat de fer. El que sí que tots aquests coneixements ens permeten incidir en alguns aspectes del pensament. I això és cert. I això ja fa 2 o 3 anys que s'està aplicant en cirurgia, per exemple. En cirurgia, sobretot en casos de tumors cerebrals, abans, quan s'havia d'extirpar el tumor, totes les habilitats cognitives que residien en aquella zona es perdien. Després, amb el temps, es podien recuperar amb molt d'entrenament, difícilment al 100%, però força sí. Perquè el cervell... M'estic amagant, eh? Sí, però no et veig. Ah, perdona. No, tinc les neurones bloquejades. O sigui, si dic que el vull dir, t'ho dic girat, és perquè tinc les connexions donant voltes. Mira, aprofito, bueno, gràcies per l'exposició, segurament que ets una veu reconeguda i que t'escolten a les altres instàncies. Una mica un pensament que ha vingut ara a l'últim moment és que he vist que donaves molta importància a l'art, sobretot a la primera etapa educativa, per provocar una sèrie de coses, però la realitat que vivim és que l'art és una cosa menor. Ah, i faig això de hobby, no sé quantos. En el lloc on treballem nosaltres, en els centres penitenciaris, hi ha una sèrie de programes, hi ha altres coses, i moltes vegades, aquí agraeixo que ja haguem tingut el reconeixement, primer la presentació del que fem i el que portem als interns, internes, però doncs hi ha un càstig, doncs ara et quedes sense aquesta activitat. Doncs treu-li la tele, no li treus l'activitat. No sé, què podeu fer, si hi ha més ressò, de que l'art tingui un plus que s'hi reconeix, però bueno, no, potser no, no? Mira, a nivell de sistema educatiu, primària, secundària, aquí ja estic molt a sobre. De fet, estic amb un parell de grups de treball dins del Departament d'Educació, i mateix tenia una reunió allà a la tarda per intentar impulsar tot això. I sé que allà la receptivitat és excel·lent. Ara, que la receptivitat sigui excel·lent no vol dir que s'acabi traduint de manera raonablement ràpida ni prou efectiva a canvis curriculars, perquè hi ha una gran inèrcia. La inèrcia és brutal, no només en els centres educatius, en els professors, sinó també a les famílies. Tu l'expliques en una escola, dir, no, és que ara fins a tercer sí que farem mates i farem llengua, però ho farem com a coses col·laterals, perquè l'eix central serà un altre, i se't llencen al coll moltes famílies, literalment. Per tant, hi ha un treball de pedagogia social brutal que s'ha de fer abans de fer un canvi significatiu, perquè si no, no funcionarà, no s'implementarà bé. Vale. Em vaig trobar no fa massa, la setmana passada estava a Madrid amb un màster i un dels professors, era bàsicament per professors, un em va comentar, diu, no, és que a la meva escola els pares ens estan demanant que els nens aprenguin a llegir ja als 4 anys, i si pot ser als 3 millor, perquè a l'escola del costat ja comencen també als 4. A l'edat de començar a llegir,
Sí, va entre els 4 i els 7. Però va entre els 4 i els 7. I cada persona madura un ritme diferent. Quina és l'edat millor? No, l'edat millor no existeix. És cadascú quan li toca per maduració cerebral. Si tu obligues a tots els nens a començar a llegir en 3 anys, la majoria l'únic que farà serà amargar-los a la lectura, perquè no entendran què estan fent. Reproduiran sons, però llegir no és reproduir sons, és entendre què hi ha darrere d'aquelles paraules, no? Per posar-te un exemple, en el cas de l'art és exactament igual. És allò de que en una escola, clar, en un centre penitenciari, desconec com funciona. He tingut un parell de petites experiències, per exemple, en un centre de menors, aquest que hi ha, no sé com es diu mai, aquest que hi ha a la vall d'Hebron. Exactament. A Can Llupià vaig ser-hi fa un parell d'anys amb la professora de ciències, em va demanar que fes una activitat amb els alumnes que ella portava. Va ser, no sé si ells van aprendre gran cosa o no, per mi va ser super enriquidor. I en presons mai he estat a dins un parell de vegades portant presos, vaig ser policia militar a la mili. però diguem que no té massa cosa a veure amb la vostra feina, no? A les escoles a vegades és allò, us heu portat malament, et quedes sense esbarjo. No, l'esbarjo no se l'haurien de perdre mai. És allò de anem malament de temari, aprofitem les hores de plàstica o les hores de música i, ostres, consolidem les sumes. No. No has fet bé les sumes a l'escola, doncs a casa t'emportes 10 sumes més per fer. Quina gràcia té això, no en té cap. Vale. Hi ha moltes maneres de treballar les sumes a través, per exemple, de la música. La música és matemàtica, o té matemàtica interna, en els seus ritmes, no? Mai s'haurien de perdre aquestes hores en una escola, en un centre, i repeteixo, penitenciari, amb la seva normativa pròpia i estricta, ho desconec. Però el que sí que està clar és que s'hauria d'estimular els interns a participar en aquest tipus d'activitats perquè els afavoreix, segur. Segur. Sí. De fet, a veure, quan estic en contextos educatius, sempre dic, a veure, quin objectiu volem per l'educació? Perquè això determinarà els projectes pedagògics que vestim com a societat. El cervell és el mateix. El cervell s'adapta a qualsevol cosa. És un òrgan extremadament adaptable a tot. Clar, si jo el que vull és formar professionals, doncs... Clar, el tipus d'educació serà un. Si jo el que vull fer és formar persones que sàpiguen gestionar les seves vides, perquè després ja trobaran la seva professió i ja s'implicaran, però que sàpiguen gestionar les seves vides, el projecte educatiu ha de ser un altre. I ha de ser aquest. Ha de ser aquest. Ha de passar pels jocs socials, pels jocs cooperatius. La cooperativitat activa moltíssimes zones del cervell i obliga a gestionar les emocions, obliga a controlar-me, perquè quan estàs en grup tu faries una cosa diferent de la de l'altra, però ara és el torn de l'altra, per tant t'has de contenir. El treball cooperatiu no exclou l'individual, moltes vegades en pedagogia hi ha la idea de que o ho fas cooperatiu o ho fas individual. No, és que per mi magnifica el treball individual. El cooperatiu és... Tenim tots un objectiu, i això es pot fer també amb intervencions artístiques, com a grup tenim tots un objectiu i cadascú aporta una cosa diferent a l'objectiu aquest final. Per tant, cadascú fa un treball individual intensíssim per després, entre tots, construir aquest objectiu final. Llavors combines la necessitat d'adequar-te tu als altres i de treballar tu individualment. Tenemos para una preguntica más? Sí. Dicen... Y el micro también creo que estaba ya dado por detrás. Ahora que... No,
No, no sent? Ara sí, ara sí que sent. En primer lloc, agrair-te i admirable la presentació d'un tema tan complex de forma tan planera i explicativa, que és realment molt aclaridor. I tenia una pregunta i una petita demanda. La pregunta i la reflexió és sobre que has parlat del cervell com un òrgan. Jo l'entenc com el cervell, com el sistema central, el sistema neuronal central, en general cervell i columna vertebral, i que ho has parlat com un òrgan a part. Però jo també entenc que hi ha altres òrgans que tenen molta relació amb el cervell, que el cervell no funciona sol. No? I un dels òrgans, a mi, que es parla del primer cervell és l'estómac. I llavors, sí, sembla que el cervell funciona a part, a la seva bola, però jo el que he llegit és que funciona en relació amb altres òrgans, també. I un dels primers que m'estic fixant molt i que té molta curiositat és l'alimentació. I llavors, una petita reflexió per una pinzellada sobre aquesta reflexió entre altres òrgans, per exemple, l'estómac o l'alimentació i l'aprenentatge. Sí, jo sé que és molt llarguíssim el tema i complexa, i aquesta pinzella, i després, si em podies donar algun tipus de referència de text o temes per poder aprofundir una miqueta més a nivell més planer, per aprofundir en aquests temes. Moltes gràcies. Tens tota la raó, absolutament tota. El cervell no està sol. Ara, el cervell es nodreix d'experiències que venen pels òrgans dels sentits. Sense els òrgans dels sentits, el cervell no serveix de res. Vale? I els òrgans dels sentits s'han de cultivar. El tacte, la vista, l'olfacte, l'oïda, vale? S'han de cultivar. Per tant, això és un aspecte importantíssim. I el cervell envia senyals cap per tot el cos i rep senyals del tot el cos. I aquí ve l'estómac que dius tu. Absolutament cert. Clar, és que és un tema que donaria per tot un curs d'una universitat, vull dir, tot un any o més, vull dir, és igual. A veure, s'ha vist que l'alimentació influeix en l'estat d'ànim. L'estat d'ànim, aquest estat d'ànim proactiu, amb motivació, se sustenta sobre un neurotransmissor que s'anomena dopamina. Hi ha alimentacions, tipus d'alimentació, que afavoreixen que el cervell faci més dopamina. Clar, quina alimentació? La més equilibrada és la millor. La més equilibrada vol dir sucres, greixos, proteïnes amb una proporció equilibrada. Clar, això hauria de ser un dietista qui ho digués. Però, per exemple, una alimentació que no inclogui ni fruites ni verdures produeixes menys dopamina. Una alimentació excessivament rica en greixos dificulta la producció de dopamina. Pobre en verdures i fruites, en fas menys de dopamina. Rica en greixos, inhibeixes que se'n faci, són dos processos diferents. Al final és el mateix. Especialment si són greixos d'aquests trans, que es diuen de la bulleria industrial. Vale? Per tant, l'alimentació ha d'estar, anava a dir, cuidada. Cuidada no vol dir que ens obsessionem, vol dir que, bueno, natural, productes frescos i equilibrada, és el que en principi va millor. Això és un aspecte. Un altre aspecte és el de la... Parlava de dopamina i un altre neurotransmissor, que és la serotonina. La serotonina és la que dona aquesta sensació de benestar, d'estar a gustet. Vale? I la dopamina, l'activació que ve de la motivació, les dues són importants, i ja la nutrició les afecta exactament igual a les dues amb això que he dit. I després hi ha un altre aspecte que és la flora intestinal. Un cop ja has passat de l'estómac, els bacteris intestinals, tenim més bacteris a l'intestí que cèl·lules té el nostre cos, és una població riquíssima, més de 2.000 espècies diferents, ens ajuden a digerir l'aliment, ens ajuden a que altres microorganismes patògens no s'instal·lin allà, però està enviant senyals al cervell constantment. Encara estem bastant a les beceroles, a l'inici, d'entendre com funciona aquest sistema de la microbiota intestinal. Però els resultats que sí tenim clars són
espectaculars. S'ha vist, per exemple, que hi ha casos d'autisme que són deguts a una flora intestinal alterada. I s'està experimentant a canviar la flora intestinal, fer un trasplantament de flora intestinal en aquestes persones. En persones no conec resultats, no s'han publicat. En rates, sí. Tornem a les rates, eh? Les rates, hi ha models de rates autistes que no relacionen amb el seu entorn. Doncs tu els hi treus completament la seva flora intestinal. Els hi poses una flora intestinal d'una rata que es relaciona amb el seu entorn i de sobte milloren espectacularment. I altres neurotransmissors també. Aquí ja n'hi hauria més d'implicats. L'últim article publicat fa no fa ni 3 setmanes relaciona la flora intestinal amb la depressió. La manera fàcil d'actuar sobre la flora intestinal és a través d'una dieta equilibrada. Per tant, això és important. Dieta equilibrada, esport, esport físic, també activa la dopamina i la serotonina i destrueix el cortisol, que és l'hormona de l'estrès. Per tant, l'esport físic hauria de ser present cada dia amb tots nosaltres també, eh? Cada dia, jo per això vinc a treballar, vaig a treballar sempre en bicicleta, així faig l'esport físic ja. Som éssers integrats, jo aquí parlava del cervell, però el tacte és importantíssim. Dins del cervell els sentits conflueixen. La percepció que tenim de la realitat és única, però ens arriba per sentits molt diferents. No en tenim 5 de sentits, n'hi ha molts més, passa que els agrupem en 5 per simplificar. Però per exemple, s'ha vist anècdotes, eh? Menjar d'un plat quadrat fa que la percepció del gust viri cap al salat. I el mateix menjar idèntic d'un plat rodó el trobes una mica més dolç. Dius, què hi té a veure la forma del plat? Bueno, vista i gust dins del cervell s'han de combinar. I per algun motiu, no sabem quin, el quadrat és més salat i el rodó és més dolç. Vale. Els sons. Diem, aquest so és més amable. Què vol dir amable? L'amabilitat no és un so, no? Dins del cervell estem... Per això, a través de qualsevol tipus de manipulació, de visió, música, el que estem fent és integrant millor tots aquests sentits i, per tant, coneixent-nos millor i actuant millor sobre nosaltres. L'alimentació... Hi ha trucs que podeu ensenyar-los, eh? Per exemple, un dels... M'estic enrotllant molt, ho sento, eh? Haig d'acabar? Acabo. És que això és molt maco. A veure... Moltes vegades el que dificulta l'autocontrol és l'estrès. Abans ho deia, l'estrès ho dificulta tot. Hi ha maneres per desestressar-nos i que podeu explicar als vostres interns. Enganxar la llengua al paladar. Enganxar la llengua al paladar, tan simple com això, disminueix l'estrès en segons. I el motiu és molt simple. Hi ha una expressió que diem, quan estem molt enfadats, diem, mossegaria algú. Molts animals mosseguen. Nosaltres, normalment no. Clar, si haguéssim de mossegar algú, on portaríem la llengua? A dalt o baix? L'enganxem a baix. Si no, no podem obrir la boca. O ens mosseguem a nosaltres mateixos. És bidireccional. Quan estem molt enfadats, el cervell fa que la llengua s'enganxi a baix. Si jo m'obligo a enganxar la llengua a dalt, el cervell rep el senyal i li passa una mica l'estrès. Tan simple com això, a vegades. Gràcies.